Bé, doncs a la Fira de Mollerussa, a part de trobar maquinària agrària i gastronomia, també trobem racons que surten una mica de les tendències d'aquest tipus de fires. I la més curiosa que hem trobat és una tòmbola, tal qual, on es sortegen diferents, podem trobar des de fruita, packs de fruita, des de joguines i el premi gros, una motocicleta. Estem amb l'Àngel, l'impulsor d'una de les iniciatives solidàries més importants de Lleida, que és la que va a l'Àngel Olaran. No és així, Àngel? A Etiòpia, sí. A un poble que es diu Bucro, un poble que hi ha un capellà, que el capellà aquell és d'Hernani, és de Sant Sebastià, i ell sol, el capellà sol, ell, porta 1.800 òrfans, porta 7.000 malalts de sida i tuberculosis, i porta un col·legi de 600 nois de 12 i 18 anys que els ensenya oficis. Jo hi vaig anar fa 7 anys i vaig veure això, que ell sol fa aquesta feina, i vaig pensar, si no ajudo amb aquest senyor, amb qui ajudaré, no? I ara ja he anat amb 7 anys, he anat 30 vegades. Vull dir, estic molt content de fer aquesta feina que fem, perquè aquí a Catalunya em diuen, home, aquí a Catalunya hi ha gent que estan patint gana i podries quedar aquí i tot això, però és que allà es moren de gana la gent. Vull dir que a mi se m'ha mort algun nen als dits i clar, quan veus aquesta cosa dius, ostres, em sembla que encara toca, aquí no estem tan malament, que si nosaltres ara les coses anessin molt malament, que esperem que no, que sigui una hipòtesi, no, que no es passi res, ens quedaríem a ajudar aquí a Catalunya, això no cal dir, però ara en aquest moment em sembla que estem ajudant a Etiòpia i ho fem molt bé perquè el món, en aquest moment, s'està morint 100.000 persones. 100.000 persones cada dia de gana, de fam, no? I quan veus tu això i veus aquesta realitat, jo em sembla que ho he de dir a la gent de 5 anys, a la gent de 90 anys, que fem el que puguem perquè això, ostres, que es vagi solventant i que la gent tingui alguna per menjar, no? Ja no dic el que cada dia jo quan vaig a dormir, de fa 7 anys, vull dir, penso una mica en ells, quan m'hi fico damunt del llit i em tapo i penso, ostres, que privilegiat que estic, no? Jo tinc llit, ja el 90% de la gent no tenen llit. Quan me'n vaig a la dutxa, que em dutxo, penso, ostres, si ja només plou, al juliol i a l'agost, però no tenen ni aigua, no? I dic, ostres, i llavors me tanco l'aigua, m'ensabono i engego l'aigua. I a l'últim, quan surto de casa, que amb el mando obro la porta i la porta se m'obre sola, no penso que aquesta gent hagi d'obrir la porta, però que sí que tinguin menjar i que tinguin una vida digna, que els hi podem donar cultura. Un país sense cultura és un país que és pobre, no? Nosaltres estem fent escoles, estem fent pantanos, perquè quan plogui, només plou aquests 2 mesos a l'any, aquesta aigua la recollim tota, fem pantanos i que tingui aigua per beure com a mínim i després que puguin cultivar, que puguin fer terreno i puguin fer coses. Per tant, un viatge de descobriment que ha portat que l'Àngel estigui compromès amb aquest tipus de causes solidàries. Bé, com ha comentat l'Àngel, un viatge de descobriment en el qual el seu esperit de compromís es va veure desenvolupat, per així dir-ho. I aquí el trobem present a la Fira de Mollerussa amb aquesta parada on es fa una tòmbola amb diferents regals, fins i tot pernils, veiem. Àngel, a la gent li demanes que vingui aquí, que doni una mica la voluntat, calerons i participi a la tòmbola, que segur que reben algun premi. Segur que reben, no, premi segur. A més de premi segur, llavors surt, si vira la bicicleta, surt bici, i llavors hem de comprar més per si surt la cleta, no? La televisió passa igual, surt tele, el visor, la moto surt mo, i després ha de sortir la to. Pel que ens trobem que molta gent són solidàries, que venen aquí a la tòmbola, que venen a comprar, i nosaltres també agraïm molt a tothom que ens ha donat coses, perquè ens han donat 25.000 regals, 25.000 regals. Nosaltres els venem a 2 euros, si ho venessin tots serien 50.000 euros. I de veritat que aquests euros fan molta falta allà a Etiòpia. Nosaltres ara, abans els empresaris ens donaven cèntims, no? Però ara els empresaris, com que no en tenim de cèntims, llavors què fem? Agafem, ens donen el que té vi, ens dona vi, el que té cava, ens dona cava, el que té formatge, ens dona formatge, el que té pernil, ens dona pernil, i nosaltres això hem de convertir en cèntims. I per això fem cada setmana jocs de la botifarra, partides d'òmino, trobades de moto, carreres de bicicletes, i sempre hem d'estar imaginant coses, i aquesta de Sant Josep, aquesta és molt important, perquè com que passa molta gent per aquí, segurament que farem molts cèntims, i els agraïm de veritat que vinguin, que ens ajudin, que val la pena. Perfecte, doncs ja ho sabeu, esperit solidari per a l'Àngel Olaran i aquest col·lectiu solidari encapçalat aquí a Lleida per l'Àngel. Moltes gràcies i que tingueu molta sort i molt bona fira. Moltes gràcies a vosaltres, gràcies per vindre, gràcies.